A continuació tenim els casos d'èxit, experiència. Primerament parlarà en Alejandro Pérez, que és membre de la Junta d'EPLA i també forma part de l'empresa d'Alan. Llavors, l'Alejandro Pérez ens comentarà la seva experiència en la instal·lació de plaques fotovoltaiques a la seva nau. Llavors, Alejandro, estàs per aquí? Sí, està aquí, sí. Molt bon dia, moltes gràcies per venir a explicar-nos el vostre cas. Esperem que podem aprendre molt d'aquest cas d'èxit. Llavors, et compartiré la pantalla i, perfecte, quan vulguis, ja pots començar. Vale. Hola. A ver, yo voy a explicar un poquito quiénes somos, ¿vale? Haré un poquito la presentación primero explicando quién es Dayan, un poquito para que sepamos por qué nosotros nos hemos puesto con todo el proyecto de medio ambiente y cómo se traslada al proyecto energético de solar, ¿vale? Nosotros somos una empresa familiar fundada en 1950, ya en San Felipe desde el 71. Nos dedicamos a hacer productos para alimentación. Somos una empresa que vende internacionalmente. Facturamos unos 48 millones de euros. Invertimos. ¿Me puedes pasar la página? Bueno, perdón. Sí, perdón, está. Vale. Vale. ¿Aquí va a ver? Sí, se ve la ahora, perfecto. Somos una empresa fundada en el 50, en el 71 ya estamos en San Feliu. Nos dedicamos a alimentación humana, trabajamos internacionalmente, facturamos 48 millones de euros. Tenemos mucha investigación, 245 empleados, especialistas en líderes, en marcas de líderes locales, y tenemos 1.500 referencias activas. Nosotros desde un principio trabajamos desde la naturaleza al alimento, a la bebida. Yo esto lo explico porque esto es una forma de pensar y esto después se va trasladando un poco con el paso de los años en nuevas ideas, ¿no? Como he puesto un poquito a ver los tipos de productos que hacemos, desde los zumos, que es lo más natural que hay, a productos más elaborados como soluciones organolépticas que vamos haciendo, ¿vale? Pero ¿cuáles son los retos de futuro que nosotros nos hemos encontrado? A ver, nosotros desde un principio, si pasas una más, por favor, y así. Nosotros desde un principio, eso que iba explicando desde la naturalidad, Alejandro, hem perdut la veu. Ara. Alejandro? No s'escolta, oi? No. De fet, abans Roger ja ha dit que tenia una mica de problema. Sí, val. Alejandro, és que hi ha alguns problemes. Vale. No, no, que continua. Anàvem per la diapositiva... Per l'anterior. Aquí? Que t'havíem perdut. Sí, endavant. Una més. Vale, aquí. Perfecto. O sea, nosotros, como iba explicando, Dayan empezó en el 2012, se unió al Pacto Mundial de la Red Española, que ha montado la OMS para intentar mejorar la sostenibilidad del mundo, ¿vale? Hay 17 líneas, 17 objetivos del desarrollo sostenible. Y eso es lo que hemos intentado. Nosotros nos hemos metido en este proyecto para intentar mejorar nuestro impacto a nivel medioambiental como en la sociedad. Las acciones que hemos ido haciendo durante estos años, principalmente son la instalación de los... ¿Se pasa una más, por favor? La instalación de los dos parques de energía solar, que es la que vamos a explicar ahora. Después, el contrato de suministro de energías eléctricas con fuentes renovables al 100%. Esto ya llevamos 4 o 5 años haciéndolo. Hemos conseguido reducir
casi 25.000 envases ligeros de plástico anuales. Esto para nosotros ha sido bastante importante. La instalación de 5 fuentes de agua de generación de osmosis inversa. Mejorar la optimización de las temperaturas internas de los edificios. Y además hemos intentado ahorrar consumo de papel a través de digitalización de documentos, ¿vale? Entonces, nuestro primer proyecto, nosotros empezamos, está en la siguiente página. Nosotros en el 2000 hicimos una planta, en la tercera planta en nuestra oficina, en el edificio de oficinas, ¿vale? Nosotros decidimos en ese momento intentar instalar agua caliente sanitaria ya directamente que fuese por energía renovable. De momento esto ha funcionado muy bien, nos dio, la inversión fue muy pequeña y la verdad es que ha funcionado muy bien durante estos 20 años. O sea, es una instalación que es barata y es rentable, ¿vale? Entonces, en el segundo proyecto nosotros empezamos, que es la energía solar renovable. Nosotros esto lo empezamos en 2014 y costó un poquito, porque en esos momentos hemos de recordar que la administración pública no estaba mucho por la labor de que ni la administración pública ni las grandes compañías energéticas por este tipo de proyectos. Entonces nosotros iniciamos un proyecto que fuese sencillo. Nosotros tenemos un consumo mínimo de 100 kilovatios. Entonces nosotros pudimos instalar 74,6 kilovatios, que son los que nosotros más o menos consumimos permanentemente, que se pusieron en 2015 y 2017. En 2015 se puso en el edificio de la entrada, en el edificio que da en la calle Laureano Miró, que es el de oficinas, y en el edificio de la calle San Josep se instaló en el 2017. Esto nos ha permitido mejorar nuestro rendimiento en... Mejor, si ves uno más, por favor. Esto nos ha permitido mejorar nuestra eficacia de la energía. Como podemos ver, nos ha permitido ahorrar unos 100.000 kilovatios año en el consumo de red. Nos ha permitido un ahorro de 15.000 euros al año en gasto. Y nos ha permitido que nuestro impacto en la huella de carbono sea unos 70, hayamos ahorrado 70 toneladas de CO2 en la emisión, ¿no? La amortización de esta inversión sin subvenciones, porque nosotros en ese momento cuando lo hicimos sin subvenciones, está en unos 6 años. La verdad, entre 6 y 7 años estamos ahí. El ahorro estimado está siendo un 7% que estamos calculando actualmente. Estos son básicamente los números que nos han salido a nosotros durante todos estos años. La verdad, nosotros seguimos trabajando en mejorar todos estos proyectos y la verdad es que si alguien quiere venir a ver la instalación, nosotros encantados en enseñarla. Esta es nuestra experiencia. Cuando ya está. Muchas gracias por la atención y muchas gracias al Ayuntamiento por haberme dado la oportunidad de explicarlo. Gracias. Moltes gràcies, Alejandro. Moltes gràcies. La veritat és que sempre ens va bé per motivar-nos, per entendre, per conèixer ja casos de referència que estan tenint èxit i que són tan necessaris, no?, per poder solucionar dubtes, per poder solucionar doncs, tot allò, totes aquelles pors, tot aquell desconeixement que ens genera, no?, el voler avançar cap a la transició energètica. Bé, doncs, ara continuarem amb en Joan Herrera, ara mateix advocat i especialista en energia i medi ambient i és director de Medi Ambient i Energia de l'Ajuntament del Prat. I bueno, també comentar, com a punt important, és que ha sigut president de l'IDAE i doncs, és un gran coneixedor també del mercat, dels mercats energètics. Així que, Joan, benvingut. Moltes gràcies per ser aquí avui amb nosaltres. Bé, moltes gràcies, Roger. En primer lloc, felicitar-vos, perquè crec que posar tot un ajuntament a treballar i, a més, amb gran part de l'equip de govern escoltant parlar d'energia, està molt bé, no? I per tant, felicitar-vos per la iniciativa, felicitar-te tu, no? Per les ganes que li poses, no? I passaré una mica a explicar què fem, però intentaré situar el focus més, no tant només amb el que fem, estem fent al Prat, sinó el marc en el que ens trobem i quina és la interrelació. Us passo aquesta presentació, està feta en castellà perquè ho vaig fer per un foro a nivell estatal, d'acord?
però bueno, com ho entenem tots, doncs cap problema. No? Jo el primer que volia situar és que quan parlem de ciutat i energia estem en un escenari que no té res a veure amb el que teníem. L'autoconsum és possible, és barat, ho heu dit molt, es permet l'autoconsum en 500 metres, o qui comparteix transformador, no has de pagar per l'ús de la línia de baixa tensió, tot i que la comunicació amb la distri no és fàcil, amb la distribuïdora, i malgrat que no tenim repartiment dinàmic, és a dir, tenim repartiment estàtic, que entenc que tots sabem, el del repartiment dinàmic i estàtic, sé que està a punt de sortir un ordre perquè el repartiment horari sigui possible, és a dir, perquè puguem tenir coeficients diferents cada hora i cada dia de l'any. Ho dic perquè moltes vegades instal·lacions d'autoconsum que funcionen i absorbim la generació de setmana, després en cap de setmana s'obren i aquí hi ha una interrelació amb ciutadania i amb altres empreses prou interessant. Jo el que us diria és l'autoconsum és un pretext, no? I és un pretext perquè ens permet dibuixar un escenari més enllà per articular ciutadania, per fer gestió de la demanda, per fer estratègies d'emmagatzematge, d'agregació. Dit d'una altra manera, les ciutats seran rellevants en matèria d'autoconsum, però el major valor afegit de les ciutats en un lustre, en 4 o 5 anys, serà la gestió de la demanda i els recursos energètics distribuïts. Imagineu-vos, no?, un mix elèctric on hi ha una forta penetració de renovables no gestionables, eòlica i particularment fotovoltaica. El que necessitaran és que les ciutats consumin d'una altra manera. I aquest és l'element que podem afegir-hi més. Sí que el PIT, Holtrop, ha parlat de les directives europees, de les comunitats d'energia renovables, de les comunitats ciutadanes d'energia. Des del meu punt de vista, aquest és la peça clau i especialment en marcs de ciutat, les comunitats ciutadanes d'energia, que com bé sabeu, poden constituir ciutadania, empreses locals i ens locals. Dir-vos, a més, que aquesta setmana passada s'ha obert un procés d'al·legacions que es tanca el proper dia 2 per part del Ministeri i que nosaltres ja estem treballant amb les al·legacions. De fet, aquesta tarda tenim un webinar, no?, per parlar de tot això, que esteu convidades i convidats. Li he passat al Roger el link perquè hi pugueu participar. I us brindarem les al·legacions que ja tenim mig fetes, també perquè tots aquells que us les vulgueu fer vostres les fem i ho presentem conjuntament al Ministeri. Perquè és evident que aquestes comunitats, que poden ser cooperatives, moviments ciutadans, iniciatives municipals, consorcis públics o privats, i on ha d'haver participació ciutadana, han d'haver beneficis socials i ambientals, poden esdevenir un actor energètic. El PIT ho ha dit, les directives permeten actuar com a generador, com a subministrador, és a dir, podrem operar com a comercialitzadora, i se li ha de demanar a la disposició directiva al govern de l'Estat que no ens exigeixin els mateixos requisits que se li exigeixen a una comercialitzadora per poder oferir aquesta energia. S'han d'exigir requisits, però no els mateixos, perquè operarem en un àmbit més local. I hem de veure quin és el rol i el paper que puguem jugar en la distribució. Com s'ha explicat, és una potestat de qui ha de transposar la directiva, però que com a mínim s'hauran d'establir els protocols de comunicació amb la distribuïdora, perquè realment la distribució no sigui un hàndicap. És obvi que aquí la importància és la gent, no explicaré el que heu explicat, i com us deia, s'haurà de definir aquest marc favorable. És fonamental aquesta disposició de la directiva perquè puguem operar. Jo ara us faré 5 cèntims del que estem fent i entraré en polígons. Hi ha una lògica que és bottom-up, de baix a dalt, és l'òptim. Però nosaltres ara mateix al Prat estem plantejant fer les dues coses en paral·lel, per caminar més ràpid i perquè entenem que el temps corre i que la transició energètica a les ciutats és una necessitat, però que o la liderem des d'una lògica d'interès públic i compartit, o el que tindrem és un escenari de privatització de les taulades primer, però de l'energia com a eina de transformació de les ciutats més endavant. Nosaltres hem fet que per fer això tinguem una oficina d'energia i una casa d'energia, un lloc on passin coses i es discuteixin. Farem un mapa d'energia, estem fent un mapa d'energia per saber quins són els consums energètics, elèctrics i tèrmics de cada edifici, no llarg per llarg, però sí edifici, per permetre així intervenir en rehabilitació en aquells edificis menys eficients. I a més hem donat un servei a la ciutadania
Perquè si tu vas a la web, en aquest cas de l'Ajuntament del Prat, dones el teu CUP, si en 72 hores li diem a la gent quina és la contractació més òptima. Per tant, què fem? Intentem que el debat energètic emergeixi i aparegui a la ciutat. Ara bé, el que estem intentant és fer de les taulades, i aquest sí que és un model de dalt a baix, de les taulades municipals, el principal vector de canvi. Llavors, el que hem fet és aquesta generació, aproximadament un megawatt, un megawatt que, si us fixeu bé, en aquestes dades tenen una producció, però també tenen excedents, i atenció, aquests excedents seran superiors en caps de setmana, perquè, òbviament, l'Ajuntament no consumeix tant com es consumeix al cap de setmana, com es consumeix entre setmana. Fixeu-vos, cada illa que ens permet que hi hagi taulades sobredimensionades d'acord amb els consums que tenen a sota, que són més petits, però cap problema, els enviem amb un radi de 500 metres perquè ho aprofitin altres instal·lacions municipals. Amb això, com a administració, agafem l'aprenentatge dels repartiments i el que intentem fer després és fer arribar a totes les famílies dels vulnerables excedents energètics a cost zero. I també, per una segona fase, afegir més generació, 2 megas més, amb pèrgoles i també amb espais privats cedits a l'Ajuntament per fer arribar energia a tota la ciutadania. Ja no us explico més, tanco la presentació perquè això és més segur. Llavors, el que sí que us volia afegir és com operem en polígons. Jo crec que us diria que en polígons tenim dues realitats. Per una banda, tenim les empreses grans que normalment els costos energètics ja els avaluen i que les seves estratègies ja les fan. Us posaré un cas del Prat que coneixeu perfectament. Amazon. Amazon ja està fent els seus 3 megas amb un PPA i, si m'ho permeteu l'expressió col·loquial, ja tira. Però et trobes en una altra realitat, polígons i empreses petites i mitjanes, que normalment articular aquest vector d'energia, no?, és més difícil, on el cost energètic és rellevant, però no el principal. Algunes, per exemple, de logística, no?, on sabeu que els consums energètics no són tan elevats, i que si tu no aprofites aquesta energia excedent per la ciutadania o per altres empreses, els números no surten tan bé. Nosaltres estem treballant amb dos models. Un model que ha funcionat a Rubí i un model que estem dissenyant ara mateix. El model Rubí, com bé sabeu, va ser agrupar, crec que 10 o 12 empreses, agrupen les taulades, liciten de forma compartida la taulada i el que guanya ofereix el servei energètic a les empreses. Per tant, l'administració fa de facilitador. És un constructor de confiança, si em permeteu. I, òbviament, hi posa la feina per posar d'acord els diferents sectors, per licitar, una empresa guanya i ofereix aquests serveis energètics. És una opció bona perquè et permet que les taulades es mobilitzin de forma més ràpida. I és una opció interessant quan tota aquella energia és consumida. Jo a aquest element li afegiria un altre vector, que és, si aquest polígon està relativament a prop de la ciutat, els excedents que es produeixen cada setmana no cal que els venguis a xarxa, no cal que vagis a facturació simple, sinó que el poden aprofitar la ciutadania de la ciutat i de l'entorn. Aquest és el plus que s'ha d'afegir, des del meu punt de vista, amb la Constitució a nivell local de comunitats ciutadanes d'energia, on pugui participar una associació de ciutadans, on pugui participar una associació d'empresaris i empreses, no?, que generen, i on puguis fer arribar aquesta energia excedentària que es produeix en cada setmana. Com us deia, això avui no és possible amb els repartiments estàtics. El repartiment estàtic vol dir que si jo, el Roger i el Rafa Bellido compartim energia, cadascú té un 33%, i el meu 33% el Roger no se'l queda, sinó que ets d'una factura simple, amb el repartiment dinàmic sí que podré, o amb l'horari, com a mínim, l'estàtic o dinàmic, vull dir. Aquest és un model per polígons. L'altre model que cal valorar és el següent. La cessió a la comunitat ciutadana d'energia de les taulades. De tal manera que la comunitat ciutadana d'energia té generació, subministra energia al polígon, a l'empresa, i l'excedent l'utilitza per produir energia a altres empreses o a veïns i veïnes o a la pròpia administració. Per tant, és la fórmula de la cessió de la taulada
a canvi d'un subministre energètic. Això també pot ser una figura a utilitzar, més pensant en l'escenari de Green Recovery i fons europeus. Segurament els ajuntaments tindríem eines difícils, no? És a dir, no tindríem la musculatura financera per cometre una inversió d'aquestes característiques d'una forma més extensa, però amb el Green Recovery pot ser una línia. Sumada a la línia que acaba d'aprovar l'àrea, que sabeu que han aprovat 110 milions d'euros, no? Per projectes vinculats a acció ambiental, mobilitat, energia, que són línies de crèdit assignades a cadascun dels municipis en funció del tamany del municipi. Però és crèdit, no són diners. Per tant, un crèdit que s'utilitza en una inversió que té un retorn, perquè, òbviament, poses a produir energia, això té un retorn per la pròpia administració, que li cedeix aquest actiu a la comunitat ciutadana d'energia, liderada, en aquest cas, per l'Ajuntament, pot ser una eina. Per tant, jo el que us diria és, serà molt determinant, tancant els 10 minuts que tenia, com es transposi la directiva, especialment per ciutats com Sant Feliu o com ciutats metropolitanes, el que fa referència a la comunitat ciutadana d'energia, jo aquí sí que situaria un matís, amb el que deia el PIT, no és el mateix la comunitat ciutadana d'energia que la comunitat local d'energia, perquè la comunitat ciutadana d'energia sí que pot entrar en la distribució. O pot arribar a entrar, o com a mínim s'hauran d'establir els protocols amb la distribuïdora. Cosa que no és el rol ni el paper de la comunitat d'energies renovables, pensada per un àmbit més rural, amb grans produccions, no tant en gestió de la demanda, etcètera, etcètera. Però aquesta segurament és l'eina des de la que operar. I el que hem de pensar és en eines per activar la generació elèctrica en polígons per proveir. Però amb una mirada posada en què en els serveis energètics principals que podem oferir a la ciutat, en part és generació, però és molt més que generació. I per últim, no pensem en els 500 metres per operar en comunitat ciutadana d'energia. És a dir, els 500 metres és el Real Decret d'Autoconsum que deriven, ho dic perquè jo estava, si em permeteu l'expressió, a la sala de màquines quan es va redactar el Real Decret, recordeu-vos, en el debat era autoconsum amb 14 dígits a la base cadastral, és a dir, amb un edifici. I vam aconseguir dir, no, aquells que converteixin línia de baixa tensió. I va haver un debat de la por a que una xarxa de baixa tensió unidireccional passés a ser bidireccional i col·lapsés. Per tant, els 500 metres és una mesura de prudència, però si el repartiment horari és imminent, jo crec que no és pensar de forma absurda que s'anirà més enllà dels 500 metres. Dos, quan proveïm serveis energètics, hem de pensar en els que fan autoconsum compartit, però en la resta de serveis energètics que podem proveir a empreses, a ciutadania, on la gestió de la demanda serà molt important en un escenari, òbviament, on el terme potència ha d'anar baixant necessàriament, és una mesura fonamental, i on puguem introduir aquests elements de gestió de la demanda. Aquests són els serveis que ha d'oferir, jo crec que aquesta comunitat ciutadana, sumats als elements d'agregació, flexibilitat, i emmagatzematge, i amb estratègies pròpies d'emmagatzematge per poder aprofitar més aquests excedents, però, òbviament, amb un repartiment més òptim. No sé, Roger, si he ensenyat el que volíeu, però sí. De forma molt breu i telegràfica, no? Poder situar els elements. I content de veure, no sé, aquí a moltes amigues, a molts amics, no? De Sant Feliu, a la Loren, al Rafa, bueno, no us els cito tots, Genial. Moltíssimes gràcies, Joan. La veritat és que ens ha ajudat molt, sobretot a visualitzar el que vindrà, no? Quins temes, quins conceptes aniran apareixent mica en mica en el desplegament i el desenvolupament de la transició energètica, la figura d'agregació, la flexibilització de demanda. Tot això serà molt important, igual ho haurem de veure en una altra sessió, però acabem l'última ponència i moltes gràcies. Moltes gràcies també a la benvinguda a Josep Esquerrà Vila, cap de la Unitat de Medi Urbà i Sostenibilitat a l'Ajuntament de Sant Boi. També volíem incorporar una mirada des de Sant Boi amb els nostres veïns i veïnes d'aquí al Baix Llobregat. Josep, hola, bon dia. Hola. Benvingut. Tot teu. Perfecte. Comparteixo una petita presentació que també he compartit. Situat aquí. Perfecte, l'esteu veient, suposo? Molt bé. Doncs bé, Sant Boi,
Sant Boi, doncs, municipi del Baix Llobregat, tenim, compartim amb la resta del Baix Llobregat una importància dels sectors econòmics, com és l'automoció i la logística, municipi que ja ha fet els deures pel que fa al canvi climàtic en l'horitzó 2020 i ara estem ja preparant-nos per al gran repte que vindrà en l'horitzó 2030, pel que fa això, reducció de les emissions, etc., augment de l'eficiència energètica i augment de les renovables en aquest 20% en el primer termini, especialment la fotovoltaica. Com ho hem fet? Doncs hem fet una estratègia molt clàssica, vale, en la piràmide d'eficiència energètica, i ara doncs, estem arribant al capdamunt de la piràmide, que és el que explicaré avui, no? La instal·lació ja de especialment fotovoltaica i de les comunitats energètiques i de com això s'integra. Però jo crec que per arribar aquí és molt important haver fet primer la base de la piràmide. I una mica explicaré que en els últims 6 anys doncs, hem aconseguit reduir 1,2 milions d'euros al nostre pressupost municipal en energia gràcies a fer eficiència, gràcies a fer estalvi, gràcies a una millora i optimització al límit de la potència contractada, una renovació d'equips, bueno, tota una feina de telemesura i telecontrol de totes les nostres instal·lacions. I aquesta feina l'hem intentat exportar amb auditories energètiques online, de fet una eina molt similar a la del Prat, als diferents comerços i a les diferents llars del municipi. Ara estem acabant, bueno, estem iniciant la fase d'execució ja de licitació i posterior execució de l'última gran inversió en eficiència, que és, ja no és una inversió de millora en la gestió, sinó és una inversió dura, pròpiament, de substituir tot l'enllumenat públic que ens quedava, uns 8.000 i pico punts de llum, per enllumenat LED. Amb això tindrem tot l'enllumenat LED al municipi i és una inversió que podem fer gràcies a una subvenció de 2,7 milions de l'IDAE, una de les línies que estaven obertes a l'any 2019. I, finalment, hem arribat ja a l'hora de crear la pròpia energia i, a partir d'aquí, el nostre plantejament inicial, ja des d'inici, és el de les comunitats energètiques. Bé, com ho tenim pensat, això? Les comunitats energètiques ens donen una gran oportunitat perquè ens permetran vincular tota aquesta gent, això és el moviment Fridays for Future de Sant Boi, que es van deixar veure especialment l'any 2019, abans de la pandèmia, diríem, ara veure imatges així és molt poc habitual, i que està diríem, lluitant d'una forma ciutadana per tot aquest impuls de les renovables i la lluita contra l'emergència climàtica. I es tenen en comú amb tota aquesta gent, que és el sector empresarial de Sant Boi, el mateix objectiu, que encara que a vegades pugui semblar contradictori, però no, estan units perquè realment en els dos ara mateix els interessa molt la qüestió de l'impuls de les renovables, l'inversió i la recuperació verda. I aquí és on les comunitats energètiques són aquesta oportunitat de present super, super important. I per nosaltres també ho és perquè estan en el centre de la nostra estratègia climàtica l'any 2030, perquè al mateix temps ens permeten fer mitigació i adaptació al mateix temps. Perdó. Bueno. Al mateix temps ens permeten fer mitigació i adaptació. I com és això? Doncs bé, perquè una producció d'energia més propera en el consum ens permet ser molt més resilients i dependre molt menys d'aquestes grans infraestructures de transport i distribució d'energia, que estan sotmeses, evidentment, a les diferents inclemències meteorològiques que es veuran agreujades com a conseqüència del canvi climàtic. Per tant, és una oportunitat on convergeixen moltes demandes i, per tant, per nosaltres és una gran oportunitat. I nosaltres la treballarem conjuntament des del sector privat, residencial, terciari, industrial i des del sector públic en el nostre pla de clima en l'horitzó 2030. Desenvolupant conjuntament en aquests dos àmbits les comunitats de transició energètica, de forma paral·lela amb moltes altres actuacions, com les bonificacions, com les auditories, etc., com la transformació de les empreses municipals, però en aquest sentit veieu que és una actuació on convergeixen moltes necessitats i moltes oportunitats. Bé, anem ja pròpiament a les comunitats. Quan comencem a treballar en comunitats, o vam començar a treballar en comunitats fa uns anys, el primer que sorgeixen doncs, són rodones, i això, rodones de 500 metres, i això, diríem, s'assembla molt a la presentació que acaba de fer el Joan Herrera. Tu situes els teus equipaments i nosaltres aquí també hem situat els nostres polígons. Nosaltres no tenim cap gran empresa de 3 megawatts, però sí que tenim moltes empreses mitjanes i fins i tot alguna de gran amb instal·lacions
repetides de 100 megawatts en diferents empreses molt properes. I per això, al voltant de tota la carretera C245, tenim tot un eix on a un costat tenim un gran polígon industrial i a l'altra banda ja tenim residencial i amb baixos comercials. Per tant, aquí hi ha una important oportunitat. Si a més posem els nostres principals equipaments, alguns són poliesportius amb piscina, escoles, edificis d'elevat consum, amb equipament informàtic, etc., doncs tenim que ja podem començar a veure quins seran els nostres grans pols de consum i, per tant, de capacitat, llocs on ens interessaria tenir comunitats energètiques, o sigui, els primers punts per desenvolupar aquestes comunitats energètiques, perquè es preveu que l'oferta, la demanda de l'energètica elèctrica es pugui compensar i aquí obtenir aquest rendiment. A partir d'aquí, hem consultat el nostre mapatge energètic a partir dels estudis que va fer l'àrea metropolitana i veiem que, evidentment, en aquestes zones on tenim grans equipaments i grans indústries, doncs és on concentren la major part de la nostra consum energètic del municipi, el nostre consum elèctric del municipi. Estic parlant d'elèctric. A partir d'aquí situem les instal·lacions fotovoltaiques que ja estan executades i els projectes que tenim previstos d'execució. Ara mateix, consultant el registre d'autoconsum de Catalunya, tenim gairebé 300 kW ja instal·lats i registrats en el registre. Alguns d'altres que estan pendents de passar el registre, que simplement és fer el tràmit, i d'altres que estan en projecte, en projectes molt avançats o en projectes en fase d'avantprojecte. En total, preveiem en un termini curt de temps, un o dos anys màxim, tenir prop d'un megawatt instal·lat. I això ens permet, amb les dues imatges, i tornant a posar les rodonetes, ens permet començar a definir les primeres comunitats. I una cosa molt important, vam aprofitar que algun d'aquests industrials doncs, van sol·licitar i van obtenir bonificacions de l'IBI i de l'IAE per les seves bonificacions importants del 50% durant diversos anys, per demanar-los si ens podien facilitar les seves dades o la seva telemetria energètica, i hem creat el Cowboy, un edifici que és el centre de serveis de la zona industrial, una plataforma on s'aboquen totes aquestes dades de producció fotovoltaica i de la corba de càrrega de demanda de diferents indústries i també properament de diferents equipaments, perquè així ja puguem començar a veure, podem començar a agregar, a jugar, a fer d'agregadors i començar a veure quines excedents tindríem i quines demandes i on podríem començar a enviar els quilowatts cap aquí i cap allà. Això és bàsic, poder connectar tot el sistema de telemesura dels diferents industrials i dels diferents particulars i públics també, si volem realment compensar aquesta demanda. Primer d'una forma estàtica i després, com bé ha dit el Joan, d'una forma dinàmica, que és el gran avanç que queda per fer i que s'espera. I a partir d'aquí, doncs, començar a definir la forma jurídica de tot això. Com bé s'ha dit, la gran esperança és la disposició que queda per les disposicions que queden per transposar, que és la Comunitat Ciutadana d'Energia, però de moment ja es pot avançar i és una oportunitat real a tot el que és l'autoconsum compartit a través de xarxa dins d'aquests 500 metres. Per tant, això ja pot ser l'embrió i a partir d'aquí ja veurem com avançarem. I això, doncs, pròpiament és el que hem fet. Aquí us he ficat algunes imatges de projectes ja executats, alguns de 100 kW, d'altres de més modestos, de 20 i escaig, de 30, i, per exemple, el nostre gran projecte que estem desenvolupant ara mateix, amb una subvenció de la Diputació de Barcelona, que és la coberta fotovoltaica de la biblioteca semisoterrada que tenim a la muntanyeta, que serà un altre gran pol de producció energètica a nivell local, una xarxa, aquesta eminentment pública, d'altres les preveiem més privades i públiques d'una forma mixta. Bé, i a partir d'aquí, doncs, corbes de càrrega, una corba de càrrega comercial d'un establiment comercial del qual nosaltres diríem tenim una corba de càrrega perquè hem fet l'auditoria, una corba de càrrega d'un equipament nostre i una corba de càrrega d'una indústria fotovoltaica on al mig del dia té excedents. Per tant, aquí ja podem començar a veure aquesta quantitat d'excedents on ens pot anar. I és una energia que ara mateix, doncs, en aquest cas, s'allibera xarxa. Aleshores, evidentment, el preu que li donen per la xarxa en aquest moment és molt més baix que el preu que nosaltres estem pagant en l'equipament que tenim a 150 metres. Per tant, a partir d'aquí és ajuntar A més B i tens que tu pots
fer una comunitat comprant-lo d'energia que se tenen en aquesta indústria, utilitzant el teu equipament, i estalviar-te uns costos. I aquí començar a crear una comunitat. Un cop tens aquest primer creació feta, pots començar a afegir consums residencials, especialment d'aquelles famílies en situació de vulnerabilitat, on ja estem desenvolupant projectes estem donant suport mitjançant el projecte de pobresa energètica, perquè aquesta energia, a mesura que anem afegint més fotovoltaica doncs, i d'altres indústries, doncs, vagi de forma prioritària en aquestes llars, etc. Per tant, comencem per aquí i anem avançant. Es veu clarament. Fent aquesta ja tasca d'agregador. Els agregadors energètics seran els elements clau, nosaltres considerem en aquest nou panorama. Agregador amb comercialització, sense comercialització, ja es veurà, perquè a la zona metropolitana ja tenim una gran comercialitzadora pública, que és Barcelona Energia, de la mà de Terça, que és la matriu autèntica. Aleshores, a partir d'aquí, doncs, ja veurem quin paper desenvolupem, però el paper d'agregador a nivell local a nosaltres ens genera aquesta capacitat de portar quilowatts cap allà. I tenim una empresa municipal, Claus, que ara mateix ja està gestionant energia. Ja té una estació de servei que de moment encara està subministrant combustibles fòssils, però que molt properament, en qüestió de setmanes, ja subministrarà gas per la nostra pròpia flota de recollida de residus, però també per tots els particulars, etcètera, que vulguin proveir-se i que properament, i en un termini molt breu, també subministrarà energia elèctrica per a càrrega de vehicles elèctriques amb alta velocitat. A partir d'aquí, doncs, és només un pas més que aquesta empresa municipal comenci a agregar demanda, etc., i crear aquestes comunitats energètiques, que és l'objectiu de la punta de la piràmide de l'eficiència energètica que vam començar a construir doncs, fa uns 7-8 anys enrere. I l'any 2019, a finals del 2019, ara fa una mica menys d'un any, doncs, ja vam reunir els empresaris per explicar-los aquesta voluntat de crear comunitats energètiques i la veritat és que la resposta és molt positiva. Hem creat una taula de transició energètica que es reunirà amb tots aquests empresaris, també amb entitats com Som Energia, que estan presents en el municipi i amb els responsables municipals la setmana que ve, perquè l'idea és treballar tot això d'una forma conjunta entre tots els sectors interessats en aquest àmbit, tant sigui des d'un punt de vista social com des d'un punt de vista econòmic, perquè l'objectiu és que la recuperació i que la transició energètica sigui sostenible i sigui justa. I fins aquí diríem el que volia exposar-vos. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Josep. Molt interessant i molt necessari totes aquestes eines que ens esteu presentant. La veritat és que poden ser útils tant com per l'Ajuntament com per l'Associació d'Empreses i realment ho agafem amb molt bona mà perquè bueno, ens ajudarà no? sobretot a visualitzar. Una de les coses que ens queda clara és començar amb un diagnòstic, començar a veure què és el que estem consumint, què estem fent, posar les dades sobre la taula i a partir d'aquí començar a dibuixar una estratègia, no? com hem anat comentant al llarg de la jornada. Ens queden 10-15 minuts. Llavors, com que pel xat tampoc hi ha hagut molts dubtes, ja s'han anat resolent. Si voleu, us podem obrir un torn de paraules, tant a Roberto, a Alejandro, a Josep, a Joan, per si voleu comentar, afegir alguna cosa que us heu deixat, que vulgueu incorporar, algunes reflexions a tenir en compte. Val? Si et sembla, Roberto, vols... Bueno, sinceramente me parece muy interesante. Lo bueno, ¿no? y yo creo que estamos todos de acuerdo, es que se están moviendo cosas, que algo está cambiando, que todos solicitamos lo mismo, ¿no? que hayan ayudas, que hayan facilidades. Al final es ponernos todos de acuerdo para un mismo propósito, ¿no? que es el una sociedad más sostenible, un medio ambiente más respetado, etcétera, etcétera. Es súper positivo porque al final venimos de diferentes sitios, sectores, etcétera, y la finalidad de todos es la misma sin habernos puesto de acuerdo previamente a realizar la jornada. Y si esto lo extrapolas a muchos foros de energía que hay a nivel de Cataluña y a nivel nacional,
realmente es una gozada. Bueno, nos queda pelear, nos queda hacer muchísimo, pero bueno, tenemos que ser cabezotas y reiterar y poner todo nuestro esfuerzo en el cambio de modelo energético y en la transición energética y en la facilidad de, bueno, de comunidades energéticas y comunidades de compra agregada. Per part de Aiplà, si volgués també fer alguna pregunta. Sí, no, ho veiem molt interessant perquè, bueno, de fet, veiem que ja hi ha experiències que han anat avançant, tant com ens explicava el Joan i el Josep, no? I que ja estan fent, tenen un cert camí, un cert recorregut de les quals penso que podem aprendre. Aquí a mi la pregunta que em sorgeix és com es resol la complexitat de la gestió. O sigui, la idea és molt bona, eh? La idea és molt bona, però tothom té els seus interessos, tothom té les seves situacions particularitats en el món empresarial. Sí que tenim experiència de fer coses conjuntament, eh? En altres àmbits. Per exemple, en l'àmbit del transport, les empreses operadores, tenim una empresa de capital públic-privat, per exemple, per la gestió i el manteniment del ticketing. I això ens ha funcionat bé. Però sí que s'ha de tenir en compte, per exemple, em sembla que el que explicava el Joan, el model Rubí, sembla d'entrada un model menys potent però més senzill, no? a l'hora de no sé què em pensa d'això, no? A l'hora de tirar-lo endavant. Bé, suposo que em pregunta el Joan, d'això. Del... Endavant. Jo crec que el model Rubí és interessant perquè permet la mobilització de determinats actius i, per tant, em sembla una molt bona proposta. Jo crec que l'hem de fer. Dit això, crec que hem de tenir una mirada una miqueta més llarga perquè podrem operar a la ciutat més enllà dels 500 metres. El Josep explicava a Sant Boi, no? Com ha articulat aquests 500 metres, igual que nosaltres. Però quan vulguem actuar en termes energètics a la ciutat, pensarem més enllà dels 500 metres. És a dir, no constituirem a Sant Boi o a Rubí, entenc jo, 5 comunitats ciutadanes d'energia, sinó que constituirem una. I després poden haver altres ciutadans, altres sectors que constitueixin altres. Però des del punt de vista de lideratge municipal, entenc jo que constituirem una. Aleshores, el model Rubí necessita d'empreses que vulguin posar els quartos i que puguin definir un model per apalancar aquesta inversió. Però moltes empreses, i més amb l'escenari Covid, per desgràcia, no saben què passarà amb elles d'aquí un any. I això pot dificultar el model Rubí, perquè no saben si estaran, en definitiva, consumint aquella electricitat, perquè no saben ni tan sols si existiran. M'explico? I jo crec que això pot ser pal·liat, no solucionat, però sí pal·liat, perquè moltes d'aquestes cobertes vagin associades a la comunitat ciutadana d'energia a partir de les eines financeres que aconseguim. Val? No sé si m'explico, eh? Llavors, jo crec que no hem de descartar res, és a dir, hem de posar-ho tot damunt de la taula, però és evident que no és el mateix un polígon logístic que un que no ho és i té més consums, de la mateixa manera que no és el mateix un polígon al costat de la ciutat que un polígon que està lluny de la ciutat. Perquè el que està al costat de la ciutat pot tenir un element de complementaritat molt interessant amb els consums domèstics. Perquè molts dels excedents de cap de setmana els pot aprofitar la ciutadania i, per tant, pot fer més viable la inversió, perquè li trauràs un major... un rendiment en cap de setmana superior a si acabes anant a factura simple o, fins i tot, acabes venent. I, per últim, jo crec que la comunitat ciutadana d'energia, que en el pitjor dels casos, si la transposició de la directiva és poc ambiciosa, fins i tot així tindrem un salt endavant brutal, perquè s'hauran d'establir les comunicacions amb la distribuïdora, però atenció, la comunitat ciutadana d'energia pot oferir serveis a l'empresa i pot interactuar amb l'empresa local de tal manera que es puguin fer coses que l'empresa pel seu compte no pot fer. Us poso un exemple.
Si jo ara vull fer la meva instal·lació fotovoltaica a casa i fins i tot canviar l'equip tèrmic, hi ha diverses comercialitzadores que m'ofereixen el producte sense jo posar un duro, sí? Perquè em capten com a client, perquè venen els meus excedents, però a mi m'interessa perquè no haig de mirar quants diners porto a la butxaca. I això és una desavantatge competitiva per l'empresa instal·ladora local, sí? Si, en canvi, l'empresa instal·ladora local pot oferir un producte amb els estalvis energètics que s'aconsegueixen, fent que la comercialització, el subministrament, es produeixi de la mà de la comunitat ciutadana d'energia, guanyem tots. En el sentit que estem prioritzant l'empresa local instal·ladora i l'empresa local té l'eina per poder comercialitzar serveis i apalancar aquesta inversió amb els estalvis. No sé si m'explico. Merci, Joan, sí. Per donar una mica... Bueno, disculpa, que per donar també paraula a en Josep, que igual vol comentar i afegir alguna cosa a la teva intervenció, Josep. No, vull dir, simplement comentar que sí, que estic d'acord que quan al final això ens ha de portar a tenir una comunitat ciutadana d'energia, com a mínim una per municipi. Les oportunitats, diríem, el problema és que encara no hi ha una transposició sòlida de tot aquest tema, no sabem com acabarà, i en canvi els 500 metres ara mateix, no, és una oportunitat real, aleshores tu comences per aquí i a partir d'aquí, doncs, quan ja tinguis... Perquè a vegades, no, en l'ordre de les preguntes és això, com ho farem? I quin format legal tindrà? I els estatuts i el no sé què? No? I com vincularem l'empresa pública o la privada? Escolta'm, comencem, fem un pla realista, resolvem els primers dubtes. Què podem fer ara ja? Què és una oportunitat? L'autoconsum compartit en xarxa local. Perfecte. Comencem per aquí, a veure com surt, a veure com va, i a partir d'aquí intentem anar avançant. Jo estic segur que d'aquí 10 anys en sabrem molt més, diguéssim, i direm, ostres, ho haguéssim hagut de fer diferent. Vale. I per cada cosa, si les vols fer bé, les has de fer dos cops. Però, per anar bé. Però, bueno, saps què? Que d'aquí 10 anys ja haurem fet i haurem estalviat un munt d'emissions i bueno, jo crec que l'important de tots, de l'empresa privada, dels ajuntaments i del que s'ha presentat, que ha presentat el Prat i les diferents empreses que ens han explicat avui, l'important és que ja estan fent coses. I per mi aquest és l'autèntic valor. Amb el que tenim avui en dia, amb les incerteses que tenim al futur, que són moltíssimes, però ja som prou valents com per començar a fer coses. I especialment rellevant és això, posar-ho de manifest a l'empresa privada, perquè ho fan amb el seu capital. I per tant, jo crec que això és el que realment... és el que realment voldria posar de valor totes les empreses que ja estan fent coses ara i que intentarem anar més en el futur. Moltes gràcies, Josep. Doncs ja em sembla que no hi ha cap més pregunta, algun comentari per part del Pla, alguna empresa, indústria que tingui vulgui comentar. Si no, el que podem fer és bueno, donem les gràcies a la Mariona que ja ha marxat, en Roberto, en Joan, en Josep, a l'Alejandro. Moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Gràcies a vosaltres.